Si Catalunya fos realment prioritària pel PP, el primer que haurien de fer és retirar el recurs contra l'Estatut i, en segon lloc, reconèixer que a Catalunya no vivim una situació de conflicte lingüístic. El Partit Popular no necessita explicar millor el missatge. El que necessita és no ser el partit anticatalà per excel·lència. I el que necessita és ser un partit més moderat. I si un tribunal constitucional no és capaç de fer la seva feina, i a més té gent que ja estan amortitzada i que estan caducada perquè ja haurien d'haver plegat per mandat, per la pròpia llei, escolteu, un tribunal constitucional que no pot fer la seva feina, el que ha de fer és dimitir i que se'n faci un de nou. L'endarreriment d'aquesta sentència va en contra de l'estabilitat institucional que necessitem a Catalunya. Per tant, nosaltres demanem, preguem i exigim que aquesta sentència surti el més aviat possible. Són 3 anys de deliberacions, 3 anys de valoracions, i ja han tingut prou temps per poder donar un resultat davant dels recursos presentats. Hay que revisar qué ocurre con un tribunal constitucional que es el llamado a garantizar que los españoles tengan el derecho fundamental a una justicia rápida y eficaz, y emplee en analizar el Estatuto de Cataluña el doble de tiempo del proceso legislativo que tardó el Parlamento de Cataluña y las Cortes Generales en aprobarlo, y el triple de tiempo que la aprobación de la Constitución entera.